Buenos días a todos. Gracias por vuestra asistencia a esta rueda de prensa convocada para presentar la memoria del Servicio de Acogida Municipal a víctimas de violencia machista correspondiente al 2023. A lo largo del año pasado se atendió a 301 personas, de las cuales 162 eran mujeres y 139 niños, hijos de las mujeres demandantes del servicio. 2 de cada 3 altas se dieron de urgencia. Esta cifra supone un incremento del 45% en relación al 2022, año en el que el número de usuarios fue de 207. Estos datos ponen de manifiesto que este incremento se mantiene constante desde los últimos años. Igualmente, el número de pernoctaciones registrados a lo largo de 2023 se situó en 31.827, que suponen una media anual de 87,20 diarias, con un incremento del 18% en relación a 2022. A su vez, el tiempo medio de la duración del servicio de acogida es de 144 días. Aquellas víctimas que tienen hijos a su cargo registran una estancia media de 164 días, que se reduce hasta los 121 en el caso de las que no los tienen. Al hacer un análisis comparativo de las cifras de atención y acogida del periodo de 2020 a 2023, se observa una variación acumulada en el número de víctimas acogidas de un 84%. Pero la variación más acusada se da en la media de pernoctaciones registradas, que casi se ha triplicado en solo 4 años, lo que indica que las víctimas necesitan cada vez más tiempo para poder efectuar su salida del servicio. En relación con la procedencia de las demandas, el 88% entran mediante la derivación de otro servicio, y solo el 12% corresponden a mujeres víctimas que entran ellas solas por la puerta. 1 de cada 4 casos proviene del servicio de 24 horas que ofrece el IBEONO. Por otra parte, el 20% es derivado desde la Unidad de Atención a la Familia y la Mujer de la Policía Nacional y el 13% del Servicio de Atención Integral a la Violencia Machista del Ayuntamiento de Palma. No hay un perfil único de víctima de violencia machista más allá de ser mujer. Y respecto al perfil familiar, el 54% de las mujeres acogidas tiene algún hijo o hija a cargo y de estas el 65% tiene solo uno. Mayoritariamente los hijos e hijas acogidos tienen menos de 14 años y una tercera parte no alcanza los 3 años de edad. Por otra parte, las usuarias no suelen disponer de una vivienda propia y casi el 80% convive con el agresor cuando entraron a formar parte de este servicio. Además, casi la mitad de las víctimas lleva padeciendo este tipo de violencias desde hace más de 5 años. Para ir acabando, me gustaría centrarme en los hijos o hijas de las personas acogidas, ya que también están expuestos a este tipo de violencia. En concreto, la mayoría, el 82%, ha presenciado violencias hacia su madre. Este servicio cuenta con un total de 98 plazas que se organizan en 2 apartados. El primero enfocado en la atención profesional y está gestionado por Intres. El segundo hace referencia a la logística de la acogida, instalaciones o alimentación y se encuentra bajo el control de la Fundación Sant Joan de Déu. Cabe destacar que además de la acogida de urgencia y por vía ordinaria de las víctimas, también se ofrecen los siguientes recursos: información, orientación y asesoramiento sobre los recursos de asistencia y acogida, promoción e inserción sociolaboral, asistencia y tratamiento psicológico individual y grupal, apoyo a la educación y al tiempo de ocio para niños acogidos, hijos e hijas de las víctimas. Os recordamos que además del 112 también se puede contactar con los servicios llamando al 092 o al 971 22 5500. Y para consultar sobre la oferta del SAM se puede hacer mediante el número 971 46 58 09. Gracias por vuestra atención y ahora cedo la palabra al cap de secció, Antoni Colom. Bon dia. Si vos pareix, faríem a continuació un pot de repàs d'aquesta presentació que ha fet la regidora molt succintament i sense enrotllar-nos molt anirem veient algun detall més d'informació i finalment, si tenen preguntes, no hi haurà cap problema. Jo crec que valdria la pena fer un incís inicial i és que quines són les dones que van a un servei d'acolliment? Les dones que van a un servei d'acolliment són les que no tenen altra banda on anar. I no tenen altra banda on anar per 2 motius. Perquè no disposen d'un habitatge i perquè, per motiu de seguretat, no poden continuar a l'entorn on fins llavors havien patit la violència. Per tant, que hem d'entendre que el servei d'acolliment és un servei imprescindible sense el qual aquestes dones no podrien sortir de l'entorn de violència. I això, per nosaltres, i ho hem comentat moltes vegades amb la regidora i amb l'equip del servei,
és l'enquadrament que hem de tenir clar a l'hora de presentar el servei. Com ha dit la regidora, el casal s'estructura amb una oferta, el servei s'estructura amb una oferta de places que per una banda hi ha les del propi casal, que és com un edifici amb una certa privacitat, seguretat, etc. Llavors hi hauria uns pisos que tenen una funció com a de pis pont, de camí de la reincorporació, que són els habitatges de procés, i llavors també tenim altres equipaments que ens ofereixen allotjament quan tenim aquestes demandes que no podem atendre en els serveis anteriors. Llavors, per lo que fa a l'atenció, com ha dit, són 301 persones les que s'han ateses durant el 2023, de les quals 209 eren persones arribades en el servei aquell any. És a dir, persones, quan nosaltres dèiem persones noves, no és que hi hagi persones velles i persones noves, sinó que són els casos nous, les situacions noves que durant aquell any han entrat. Jo vull fer també un incís. A vegades hi ha la idea de que un centre d'acollida entra tothom, que això és com un hotel, café para todos, tal. No és vera. En aquest centre d'acollida nostre, que té una funció molt clara, del 100% de demandes que se proposen, que són 251 demandes en el 22, només han causat alta el 45% d'aquesta demanda. I bàsicament per dos criteris. Un, perquè nosaltres podem fer feina en situacions de violència masclista i no d'altre tipus, per tant, altres situacions de violència no els hem d'atendre nosaltres, i també perquè una vegada que expliquem les condicions de funcionament dels serveis, hi ha persones que consideren que poden trobar una alternativa antes d'acudir al servei, cosa que ens pareix perfecta, en el sentit de que tenim molta gent en el servei, si altres persones se poden acomodar i resoldre la situació de violència, de convivència de la violència en altres llocs, parents, amigues, familiars, etc., nosaltres no posem cap inconvenient ni un. Aleshores, a més d'això, en quant a les pernoctacions, perquè vos fasseu una idea, en el 23, l'any 23, bàsicament la franja de persones que van pernoctar cada dia en el SAM se mou entre 84 i 96 persones, més o manco. I llavors hi ha aquesta mitja de 87 en dues pernoctacions. També volen dir una cosa, hi ha una diferència entre el nombre de places i el nombre de persones acollides, perquè, per exemple, si a una habitació hi ha 2 llits, però hi ha una persona d'una unitat familiar, en aquella habitació no s'hi col·loca una persona d'una altra unitat familiar. Entre altres coses, per motius sanitaris, perquè encara sanitàriament ens segueixen recomanant que tinguem mesures de prevenció cap a possibles rebrots o contagis, etc. I, per altra banda, per mantenir la funcionalitat de les unitats familiars i que anar a un centre d'acollida no sigui un trasbals enorme a la dinàmica familiar d'aquestes persones. Llavors, del temps d'estada, que és una qüestió que se veu molt clarament en les gràfiques, que hi ha un tipus de situació que cerca el centre d'acollida per sortir d'una urgència, d'una situació que en aquell moment no sap com l'ha de gestionar, que són aquesta columna més llarga del 23%. Però que llavors, una vegada resolt aquests primers dies, és capaç de trobar recursos dins el seu marge de relacions per resoldre la situació de l'acolliment i aleshores, o de l'allotjament, i aleshores deixa el servei i opta per una altra manera de resoldre la seva situació, a vegades en el suport dels serveis ambulatoris d'atenció a les víctimes també. I per lo demés ja veus que les distribucions temporals són molt diferents. Què és lo important aquí? És el que ens diu el testa. El darrer any, un 25% més de persones han estat més d'un any. Aleshores,
això ens dona a entendre que el procés de sortida s'està dificultant. Anem a les diferències entre el 22 i el 23. Ja també la regidora n'ha parlat d'aquest increment de persones acollides. Han passat d'acollir 207 persones en el 22 a acollir-ne 301 en el 23 i hem de tenir en compte que en el 2020 eren 164, és a dir, venim d'una escalada constant durant els darrers anys. I bé, això seria la informació. Llavors, del perfil de víctimes, el tema de l'edat, veus un poc en quines franges d'edat ens situem. Una franja central majoritària de 30-44 anys, podria ser un perfil de dona adulta, ja hem vist en alguns casos encàrregues familiars, o en molts de casos encàrregues familiars, això seria el perfil. I en quant al perfil familiar, el que dèiem, el 54% són dones amb infants. Aquí veurem que nosaltres, quan analitzem la situació de com funciona el servei en les persones que tenen, veiem que la situació de les mares amb infants té més dificultat de sortir endavant d'una forma autònoma que una dona tota sola. És molt senzilla l'explicació. Les càrregues familiars no compartides dificulten a vegades la possibilitat d'accedir a feines amb horaris complicats, dificulten altres qüestions i també generen un nivell de gasto que una persona tota sola no tindria. Per tant, és un servei que l'aspecte familiar no li és estrany i és un servei, en aquest sentit, un servei familiar, bàsicament. Quant a l'origen, el que poden dir és que el 64% són europees, siguin espanyoles o de la Unió Europea, serien 36% espanyoles o 28% de la Unió Europea, que coincideixen amb el percentatge del 64% de persones estrangeres no espanyoles. Per tant, el que sí veiem és que és una cosa important, que el col·lectiu de persones espanyoles s'ha incrementat en el darrer any, un 20%, cosa que és substantiu, i això ens fa entendre que farem un poc una reflexió final, que hi ha alguna problemàtica on les dones espanyoles no en són alienes i les condueix a haver de demanar l'ajuda d'un servei imprescindible com és el SAM. En quant a la situació econòmica, el 64% de les dones estaven desocupades en entrar en el servei i només una de cada 3 tenia feina. I llavors entenem que qui va a un servei d'acolliment és perquè no té unes altres opcions dins la seva possibilitat econòmica. Aleshores, hi ha una predominància de situacions econòmiques molt precàries, un 59% no rep cap ingrés, de les que si reben ingressos, la gran majoria no disposa d'uns ingressos de salari mínim interprofessional. És a dir, fins i tot les que tenen un ingrés per feina estan dins un marge de precarietat en el 91% per davall del salari mínim. En quant a la procedència, un de cada 4 serien prestacions i ajudes i 3 de 4, i llavors ja la feina compta d'altra. En alguns casos dins l'economia regular i en altres dins l'economia submergida. Aquí entrem a un aspecte que és la qüestió de l'habitatge, que serà un aspecte que també veurem un poc més avant. Hi ha una falta generalitzada d'habitatge propi en el cas de les violències d'aquestes persones. Només el 17% tenen una possibilitat de residència on elles en són o titulars o cotitulars. Però de la resta,
elles, per la mateixa dinàmica de la violència masclista, que és que la dona va perdent estatus dins la relació de parella, deixen de tenir fins i tot la titularitat de l'habitatge. I quan se troben en el problema de convivència amb l'agressor, se troba que no tenen cap dret ni un sobre l'habitatge que estaven gaudint en la seva parella. No? I també hi hauria un perfil de dona que està en una situació d'habitatge molt precari previ a l'entrada en el centre d'acollida, que també no és una causa. No? Llavors, quant a la convivència, la majoria conviuen en el seu maltratador, és un 78%, i per això deim que si són situacions de convivència real amb el maltratador, són situacions que no tenen una alternativa, el centre d'acollida passa a ser l'únic servei que les ajuda a sortir de la violència. Alerta, el centre d'acollida, la feina de les policies, la feina dels jutjats, la feina de tota la xarxa, però el centre d'acollida és el pal de paller de la possibilitat de prendre una decisió d'autonomia. Llavors, dels tipus de violència que no són excloents, la violència psicològica, l'aïllament i el control social, d'aquí, per exemple, qüestions com la de l'habitatge que no en són titulars, la violència física i la violència econòmica. Això serien els perfils majoritaris de les violències que aquestes dones pateixen antes de prendre la decisió de sortir d'aquesta convivència. Com ha dit la regidora, una informació que impressiona és que el 82% dels infants d'aquestes famílies han presenciat els episodis de violència i això, no? Que seria un element important. Llavors, en quant a la durada de la violència soferta, el 45% més de 5 anys, és a dir, no són pràcticament la meitat de les dones acollides no són dones que diuen no, la primera vegada que no m'he entès en la meva parella me'n vaig a un centre d'acollida, que això és una fake que també a vegades circula, això és una patranya absoluta. Aquestes dones fa 5 anys que estan en violència, al manco la meitat d'elles pràcticament, i prenen una decisió molt costosa que els acosta anys haver de prendre. I això seria un element que també ens dona una idea de lo imprescindible que pot arribar a ser aquest servei. Llavors hi ha un aspecte que és l'aspecte de la relació en la qüestió judicial. El primer que hem de dir de tot és que per entrar en el servei d'acolliment no és necessari haver interposat cap denúncia. I això sí que m'agradaria que ho recolligueu. No és necessari haver posat una denúncia. Una denúncia és una eina, i és una eina que ajuda a moure beneficis per a la víctima. Però pot haver-hi motius perquè aquella persona no vulgui aplicar aquella eina. Evidentment, quan hi ha una situació de risc enorme, els propis serveis, els propis professionals tenen l'obligació de moure aquesta eina. Però hi ha situacions de convivència difícils de tal on aquesta persona pot tenir l'opció de no denunciar. De totes maneres, el 65% dels casos han interposat denúncia, el 80% per iniciativa pròpia, el 6% per una intervenció policial, segurament en una situació d'urgència, en una crisi, i el 14% per iniciativa d'una tercera persona, segment que ha pujat el 12% respecte de l'any anterior. Per dir, la gent, els veïnats, els familiars, estan conscienciats que davant una situació de violència s'ha de col·laborar el manco posant-ho en coneixement de la policia. I el que podem dir, que és una informació que no surt en aquesta gràfica, però sí surt a l'informe que teniu penjat a la web, és que el 74% de les dones que havien denunciat tenen mesures de protecció. És a dir, no han denunciat per passar el temps, han denunciat i finalment el jutge ha considerat no només que se podia condemnar o no a l'agressor, sinó que, a més d'això, hi havia un perill de seguretat per a la dona i hi havia d'haver unes mesures de protecció.
Aleshores, això també ens indica que el servei d'acolliment fa una funció amb aquest aspecte de protecció. Passam a un capítol d'intervencions i resultats. Farem una passada així també diadat. 100% han rebut atenció social, atenció psicològica també seria un percentatge enorme. L'atenció psicològica aquí recollim com se centra en l'aspecte del plan de seguretat de les dones, 98 plans elaborats, 512 sessions individuals, 23 sessions grupals. Llavors també feim molta intervenció perquè aquesta dona pugui capitalitzar la seva emancipació, cercant ingressos, feina, ajudes, etc., però també administrant els recursos que té perquè li serveixin a l'hora de la sortida. S'han tramitat 53 altes del fitxer de les declaracions voluntàries de risc, que és un servei que tenim concertat amb SU2, i d'aquestes dones que ens han entrat, de 762, el 72% deixaren el servei. Això és important perquè és l'única manera de donar opció a que quedin places lliures perquè puguin entrar persones noves. I quan dic deixaren el servei, dic que acabaren el seu procés o voluntàriament digueren mira, jo ara tinc una altra cosa dins el cap i vull trobar una altra solució a una altra banda. No? Aleshores, la situació de sortida crec que és un aspecte crucial. En general, podem valorar que millora la capacitat econòmica de les dones comparant l'entrada en la sortida. 2 de cada 3 disposen en sortir-ne de qualsevol tipus d'ingrés, una proporció que suposa un augment del 63% respecte de l'entrada. Això és important. És a dir, allà a dins se preparen per la seva autonomia. Llavors, com a principal dificultat no només del col·lectiu de dones que estan en violència masclista, però sí que té un efecte pervers i demoledor amb aquest col·lectiu. Quan cerquen sortir del servei d'acollida, ja ho veus, ho han de fer tirant mà de lo que hi ha. Familiars, habitatges compartits, algunes són derivades d'altres recursos. Una data important, el 21% tornen a la convivència amb l'agressor, cosa que també hem de pensar que estem a dins una problemàtica on la dona que ha patit durant anys aquesta situació mantén una dinàmica com en siga-saga per sortir-ne. No són dinàmiques lineals. No és jo me proposo això i l'any que ve estaré en aquesta situació. Entremig, normalment hi pot haver moltes anades i vengudes, molt repensament, molta crisi, etc. I, per tant, el retorn en l'agressor és un dels elements. El retorn en l'agressor se fa sempre amb una posició de manco força que quan se'n va anar. És a dir, no és una situació bona per ella, però els serveis treballem com en les recaigudes en altres àmbits de la salut, etc. Treballem en la idea que després d'una passa enrere pot tornar a haver-hi una passa endavant i hem de ser per ajudar. Amb això, en l'anàlisi de l'habitatge, el que sí podem dir és que la dificultat d'accés a un habitatge per a aquest col·lectiu és la principal causa de permanència en la violència masclista. Però no descobrim res nou, ni descobrim res que sigui d'avui per avui. Això se ve arrastrant els darrers anys i és el que tenim. Finalment, com a final de cloenda, veiem que l'increment de la demanda i l'allargament de l'estada és un dels elements substancials de l'any 2023. Volem agrair a l'equip de SAM i a tota la gent que ha col·laborat tant a dins el lot 1 com a dins el lot 2, intret Sant Joan de Déu, de l'Ajuntament també, que tots els tècnics que ens han donat i la direcció política. Estem molt contents dels equips que hem pogut mantenir per fer que aquest projecte vagi endavant i que, malgrat totes les dificultats, hi ha una carta de compromisos amb unes fites, amb 2 compromisos d'atenció amb uns terminis i tal, que hem mantingut
malament fos molt difícil fer-ho. La precarietat en l'accés a l'habitatge i laboral són els elements que determinen més la recuperació de l'autonomia de les dones. I el que dèiem, malgrat tot aquest context, les valoracions referides a l'atenció que han rebut se situa a un 8,60 sobre 10 i a un 8,39 la satisfacció sobre 10. I finalment sí que us puc dir que no és aquí, però que la situació que vivim des de fa uns 2 anys, una cosa així, és tan diferent a el que havíem viscut tots els anys anteriors que també ens ha forçat a generar una certa gestió del coneixement per poder monitoritzar exactament què ens està passant, què està passant a les dones i què ens està passant en els serveis. I amb aquestes estem per poder avançar-nos a el que serà l'atenció del 2024, que ja ha tingut molt de canvi respecte de l'anterior amb l'aportació de recursos i amb una revisió de lo que ha de ser l'Organització General dels Serveis que l'estan duent endavant. I bé, en general, aquesta era la informació de caire més tècnic que vos volíem aportar.